Hola, sóc la Beverly i llegiré el Salm 33. I diu així: Celebreu Javé, o justos, els rectes els escau la lloança, llueu a Javé amb la cítara, canteu-li lloances amb l'arpa de 10 cordes, canteu-li un càntic nou, feu-ho bé, tocant amb alegria. Perquè la paraula de Javé és recta, i tota la seva obra es fa amb fidelitat. Ell estima la justícia i el judici. La terra és plena de la misericòrdia de Javé. Per la paraula de Javé foren fets els cels, i amb l'alè de la seva boca tot el seu estol. Ell aplega com un munt les aigües del mar i fica en dipòsits els abismes. Que tota la terra temi Javé, que el temim tots els habitants del món, perquè ell parlà i esdevingué. Ell ho va manar i va existir. Javé desfà el consell de les nacions, frustra els plans dels pobles. El consell de Javé perdura per sempre, els plans del seu cor de generació en generació. Feliç la nació de la qual Javé és el seu Déu, el poble que ell ha escollit per la seva heretat. Javé mira des del cel, ell veu tots els fills d'Adam. Des del lloc on resideix, observa tots els residents de la terra. Ell ha format igualment el cor d'ells, discerneix totes llurs obres. No hi ha cap rei que sigui alliberat amb molt d'exèrcit. El fort no és deslliurat amb la molta força. El cavall és una falsa esperança per la seva salvació, i la gran destresa no pot rescatar. Heus aquí, l'ull de Javé és vers els qui el temen, a favor dels qui esperen en la seva misericòrdia, per alliberar la seva ànima de l'amor i mantenir-los vius durant la fam. La nostra ànima espera en Javé, ell és el nostre auxili i el nostre escut. Per això, el nostre cor s'alegra en ell, perquè nosaltres confiem en el seu sant nom. Que la teva misericòrdia, Javé, sigui sobre nosaltres, així com esperem amb tu.